Bon dia. Anem en aquest vídeo a explicar com realitzar les fotografies i la presentació dels treballs. Ens col·locarem en un lloc amb il·luminació natural i hem d'assegurar-nos que no li fem ombra al treball. Agarrarem el mòbil, entrarem en el mode càmera i revisarem que la nostra fotografia estiga preparada per a enquadrar en el tamany 4:3, evitant els formats que són molt allargats com solen eixir de vegades en els whatsapps. Col·locarem la làmina en forma horitzontal. Acomodarem el mòbil a la posició de la làmina, en aquest cas horitzontal. Evitarem fer enquadraments en picat o contrapicat, o fins i tot de molt lluny que no es veu bé la fotografia. I l'angulació que utilitzarem és la cenital. L'angulació cenital és aquella en la qual el mòbil està en posició paral·lela a la làmina. Mireu com acomodem el tamany, podem corregir encara i quan ja ho tenim ben enquadrat ens assegurem que està nítid, ben posadet, fotografiem, rodem la làmina i tornem a fotografiar la teoria, sempre en posició cenital. Pots acostar-te un poc més, fotografiem. Ara, des de la teua galeria, ja pots gestionar les fotos i penjar els teus treballs en aules. Recorda que és molt important sempre enviar en un tamany gran i mai enviar-ho per WhatsApp, perquè el tamany es redueix moltíssim.